I també hi ha una altra qüestió que pensava abans i que també l'hem reflexionat diverses vegades nosaltres des de Sitges, i és que parlem molt de les contradiccions, i aquestes contradiccions evidentment hi són quan governem, però jo penso que relacionat també amb el que apuntaven algunes companyes, el Xus entre d'altres, abans de marcar quins són aquells temes estratègics que podem compartir entre totes i marcar, diguéssim, uns objectius comuns, com poden ser l'habitatge, com poden ser, mil, totes els coneixem. Ja no només marcar-nos aquests objectius comuns dins d'aquests grans àmbits d'actuació que ens atravessen a totes, sinó també associar a aquests objectius un banc de recursos de les coses que sí que som capaces de fer. És a dir, hem de començar a parlar també de les nostres capacitats, és a dir, i centrar aquest debat no només des de les contradiccions, sinó també des del que som capaces de fer. Perquè el que som capaces de fer dins de la institució ens revela també el que no som capaces de fer i el que potser sí que som capaces de fer des del carrer. Per tant, des d'aquest plantejament podem bastir una estratègia conjunta, perquè com deia abans el Nana, el municipalisme no és només la institució, el municipalisme són totes aquelles accions que fem des del nostre municipi amb un objectiu comú, I aleshores, si ho bastim, no només des d'aquestes contradiccions, perquè aleshores les úniques que les assumirem som les regidores de torn, que amb una pistola al cap gairebé vam haver d'acceptar anar al capdavant de les candidatures, hem entrat a governs on la correlació de forces moltes vegades no ens és positiva per nosaltres i a més ens hem de menjar totes aquestes contradiccions. D'acord, però també hem estat capaces de fer una llista de coses que a més ara a la CUP tenim moltíssima experiència, és que tenim moltíssima experiència i ens hem de creure que la tenim i que no només hem fet només fins aquí perquè ens hem menjat totes aquestes contradiccions, sí, però hem fet fins aquí. I hi ha coses importants que hem de conèixer, que hem de saber, que hem de compartir, que hem d'aprofitar, com deia la Marta Guinda abans, aquest capital de coneixement que tenim, que hi és, que ens és útil, perquè si no ens desgastem. Penso que és important també acceptar que les estratègies municipals per aconseguir aquests objectius que tindrem com a candidatures d'unitat popular poden ser dispars, perquè nosaltres ens hem trobat que a vegades nosaltres prenem una decisió com a Sitges i el poble del costat en pres una altra completament diferent, però si entens la conjuntura i l'objectiu és el mateix, doncs és legítim. Per tant, jo penso que també és important acceptar aquests processos. Torno a l'exemple de l'habitatge perquè, perdoneu, és el que em queda més proper. L'altre dia, quan van venir el Jordi i el Cesc a fer-nos una visita a l'assemblea local, ho parlàvem, de que en el cas de Sitges, per exemple, ens ha estat més fàcil construir 170 habitatges públics que fer un registre de pisos buits. I això quan vam entrar, ni jo mateixa era conscient de que era tan dificultós, però perquè la conjuntura, la burocràcia que envolta cadascun dels procediments, doncs hi tenen a veure amb la capacitat que després tenim de desenvolupar les accions i, per tant, potser no ens hem de pressionar tant perquè no hem fet això, sinó perquè ho estem fent, però hem trobat les escletxes possibles per tirar endavant altres iniciatives que ens ajuden a aconseguir o estar més a prop d'aquests objectius. I penso que ens hem de permetre una mica aquesta flexibilitat, perquè al final totes tenim molt clar quin és el nostre projecte polític i estic segura que aquí no hi ha fissures. Jo penso que una de les claus, i no vull semblar naïf, però una de les claus que a nosaltres ens ha ajudat a sobreviure aquesta experiència i a sobreviure-la bastant bé és que tenim bona relació amb les nostres companyes, tenim bona relació amb les regidores de Guanyem Sitges, tenim bona relació amb l'assemblea local i hem sabut gestionar aquests altibaixos, tenim bona relació amb l'equip de govern, tenim bona relació amb el PSC a nivell personal. O sigui, i ens trobem amb 1000 contradiccions, però això ens ajuda a plantejar, perquè nosaltres som molt pesades i portem totes les coses que per nosaltres són contradiccions, les plantegem i les debatem. I les podem debatre en un clima d'una certa tranquil·litat perquè tenim una certa bona relació. I l'última de les coses, que també per mi és imprescindible, és que tenim bona relació amb els equips de treball, amb les treballadores municipals. Jo sempre ho dic, no treballo amb cap treballadora que sigui sospitosa de votar a la CUP, cap. O sigui, a l'inrevés. Però hem fet una feina de pedagogia moltes vegades i també d'apropament a aquestes treballadores municipals que ens ha permès tirar endavant projectes d'una manera segurament molt més fàcil de la que ens pensàvem. I semblen coses que no els hi donem valor però que hi són i que tenen incidència en el nostre dia a dia. I sobre els equips també, perquè algun dia penso que és un meló que hem d'obrir com a candidatura, que al final defensem les classes populars i la classe treballadora, i hi ha una de les coses que tenen a veure amb aquesta gestió i amb ser molt gestores moltes vegades, però que no podem deixar d'atendre, i és que
les administracions locals, o com a mínim l'Ajuntament de Sitges, crea molta inestabilitat laboral. O sigui, hi ha molt poc funcionari de carrera a les administracions locals i estem generant contractes temporals sempre, contínuament. I hi ha una part de la gestió que té a veure amb l'organització municipal i amb els recursos humans que jo no puc deixar d'atendre, perquè és que hi ha gent que cada 6 mesos se'n va al carrer i això passa contínuament als ajuntaments, és que passa. I en relació amb això penso que hem de començar a ser valentes i si entrem en els governs també hem de començar a pensar on entrem. I penso que entrar a les regidories d'organització, de recursos humans, d'Hisenda, és imprescindible perquè hi ha poder aquí dins.